Aquest llibre, Ací, com parlar Déu als infants, és un llibre escrit amb dues finalitats. Primer, per ajudar els pares i a les mares a tractar aquesta qüestió amb els seus fills. I després, per ajudar sobretot a catequistes, a formadors, a educadors, a mestres en general, de tractar la qüestió de Déu amb naturalitat i amb normalitat amb els seus alumnes, amb els seus deixebles. Per això està pensat com un diàleg entre una mare i un fill sobre aquelles qüestions que són difícils de tractar. La mort, el més enllà, l'origen del món, la naturalesa de Déu, amb una voluntat didàctica, pedagògica i pensant sobretot de poder transmetre aquest tresor tan valuós que és la fe a les generacions que estan emergent i a les noves fornades. Un llibre, per tant, és pensat especialment per les famílies i per transmetre aquest valor de la fe amb un llenguatge el més entenedor possible i en el marc de l'Església.